Ara fem les conclusions del Congrés. Ve una de les dues parts més boniques del Congrés, que són les conclusions de la relatoria i després les conclusions cantades. Són dues parts molt boniques que ja són tradicionals del Congrés de la Jota dels Territoris de Parla Catalana. Tenim Esther Navarro, ahir ja ho vam dir, etnomusicòloga, i paga la pena llegir el seu currículum perquè és músic i docent i coordinadora de l'àrea de musicologia del Centre d'Estudios de Campo de Montiel i supervisora metodològica del seu arxiu de tradició oral. I les seves contribucions científiques segueixen la línia d'estudi del folklore, dels nacionalismes, paga la pena parlar amb ella estesament sobre aquestes qüestions, la recopilació de música de tradició oral. Ha treballat en l'inventari i la catalogació de diversos arxius i en la preservació i difusió del patrimoni, com ara la Fonoteca de Música Tradicional Catalana. Ha estat molt de temps també en la Direcció General de Cultura Popular i Tradicional treballant i també ha treballat en el Corpus de la Literatura Oral coordinat per David Mañero de la Universitat de Jaén o el Fondo de Música Tradicional del CSIC, entre d'altres. Vaja, una investigadora, dona, jove, etnomusicòloga, i res, endavant. Ha fet una relatoria i això té molt de mèrit perquè està des de divendres a primera hora fins a ara, allà en aquell racó, escrivint, prenent notes amb moltíssima atenció, sense perdre's ni un detall. Gràcies, Esther. Gràcies a tu, Pau, que sempre em veus amb bons ulls. Bueno, no voldria jo allargar-me massa, però bueno, crec que intentaré aportar algunes cosetes. Més que tancar amb unes conclusions, m'agradaria convidar-vos a reflexionar sobre alguns aspectes que s'han tractat en aquest congrés, així com aspectes que potser cal tornar a posar sobre la taula o debats que s'han d'obrir de cara a una nova edició, tant de bo. I per tant, més que unes conclusions, podríem dir que deixo una petita introducció que espero que serveixi per a properes aportacions, com ara una quarta edició del Congrés de la Jota. Tornem enrere en el temps, a la primera edició, l'any 2018, la Jota va lluir a nivell representatiu, sobretot dels territoris de parla catalana, Catalunya, Aragó, País Valencià i Balears. Es va parlar d'aspectes històrics, identitaris, usos i funcions i formes de transmissió de la Jota, però també es va parlar de la Jota com a pràctica viva, tant a nivell col·lectiu com als escenaris i com a procés creatiu també. A la segona edició es van reobrir debats i es van rememorar aspectes tractats a la primera edició, deixant palès l'encert d'aquesta iniciativa i ampliant els contextos identitaris. Bé, doncs en aquesta tercera edició deixem per complet el terreny de l'anecdòtic per passar a poder afirmar que la Jota ja estava cridant el seu reconeixement. Estava demanant un lloc que no se li havia donat, és més, que se li havia negat, però que tenia. I més enllà d'aquesta consideració hem vist, com ens ha dit ella sola, que havien de dilatar perspectives, que la Jota va més enllà de lo propi i es passeja pels terrenys del comú i dels lligams, amb la riquesa que li donen totes les seves particularitats també a cada lloc. I així hem arribat aquest cap de setmana a llocs com Mèxic, Paraguai, Nicaragua, a una candidatura per a ser considerada Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO i hem tingut la sort de ser testimonis d'un relleu generacional de qualitat. Ara que està a punt de tancar l'any commemoratiu de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, impulsat per la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, i que, per cert, la cloenda és aquest 28 d'abril al Teatre Bartrina de Reus a les 7, divendres. Si Palmira Jaquetti i altres missioners de l'obra del Cançoner aixequessin el cap per retrobar-se dins d'aquest congrés, com penseu que reaccionarien? Un síncope. Van fer molt per amagar la cota, sí. Per exemple, i són paraules reals d'aquest temps, encara hem volgut fer una recerca a Sant Martí, que és a 3:15, però no se n'ha tret res de bo. Si volguéssim jotes, podríem emplenar-ne tots els papers. Palmira Jaquetti va dir això el 20 d'agost de
26, en una missió al Pallars i a la Conca de Tremp, acompanyada també de Maria Carbó. A Capdella, el 22 d'agost de 1927, hi havia un home que podia cantar. L'hem intentat, però no sap sinó jotes, i moltes. També ell podia saber cançons. A Tornafort, el 1927. Duíem apuntat el nom de Morgonet, però en sentir la mena de cançons que volem s'ha declarat vençut. Ell necessita anar a la ronda i aleshores surten les jotes. Estac, el 1927. Hem fet cantar el Cerrado, que tenia fama, però ha sortit amb jotes. A Erinyà, 1927 també. Hi havia un home, cantaire de fama, apuntat des del primer dia. Mentre el buscàvem ha passat del RUC com un triomfador. Aleshores es posa a cantar la primera jota. No, d'aquestes no, d'aquelles de Sant Joan, etc. No en sé cap així, les meves són de ronda. El Jordana és un home de bona veu, però sap més jotes que cançons. A Organyà diu: és millor cantaire l'home humil sense anomenada que en cantar posa gràcia i suavitat de vellut a les cançons que no aqueixa gent que dient-se cantaire s'engega infal·liblement amb pintoresques jotes. I a Ros, el 1926. Ens hem convençut en altres cases que els cants aragonesos donen fama de cantaires a gent que no té ni oïda. Pessonada, 1927. Comença, no sap entonar, sap jotes. Ens coem com la carn a la brasa. A Rialp, la fideuaire que ens ha desenganyat tot seguit només sap cotes. I a Avellanos, hi ha el vell de carrera que qui confiàvem obtenir molt. No hem hagut ni de començar. Jotes i coros. Ens dol. Ens fa mal. I no només era el gènere, també ens diu la Josefina Roma, que ha fet molta recerca sobre aquest tema, el motiu de no recollir allò que realment era expressió popular. A Son, el 1925, la minyona és petiteta, ha cantat molt, tot marcat d'aquell bilingüisme que ha fet degenerar la cançó. Noguera Ribagorçana enllà. En realitat, com tots sabem, el folclorisme de principis del segle XX és un procés de recuperació contaminat, entre cometes, pels corrents hegemònics de l'il·lustrisme del segle XVIII. Es recollia amb prejudicis essencialistes, amb una idea preconcebuda del que havia de ser la nació i la seva expressió més autèntica, amb una perspectiva evolucionista i a la troballa de les anteriorment al terme folklore, no sé si ho he sentit, suposo que sí, les anomenades antiguitats populars. Peces museístiques, mostres d'aquell passat entre les quals la cançó era una forma de transmetre el veritable esperit del poble, de la nació, en risc de caure en l'oblit per culpa del progrés. No només es tenia en compte la seva possible vigència i els processos de canvi, cosa molt comprensible, no només no es tenia en compte, la seva possible vigència i els processos de canvi, cosa que llavors era molt comprensible, sinó que la recerca i la recopilació va esdevenir una campanya de propaganda nacionalista. Per a més INRI, la majoria dels folcloristes que van promoure aquesta recerca eren burgesos i el seu mètode era l'observació no participant. Eren ja forasters dins la seva terra. Per ells, moltes vegades, i això també està escrit a l'obra del Cançoner en les memòries, anar al Pirineu era anar a llocs exòtics, on no s'entenien, perquè no entenien el dialecte o el català que parlaven allà. I el seu mètode, el seu mode de vida era totalment aliè al que ells estaven vivint a la ciutat en aquell moment. Això sobretot s'ha de dir, gràcies a l'antropologia, ho tenim superadíssim. Sí o no? Penseu que ho hem superat? No? Suposo que hi haurà opinions per tot, no? Com contemplem avui dia la nostra música? Les nostres jotes, cotes, com vulgueu dir-les. Quin lloc ocupen, per exemple, els conservatoris? El grau en música es pot analitzar la sisena de Beethoven o, ja si m'apureu, un estàndard de jazz com el Donnelly amb una naturalitat tal que sembla que sigui la nostra música. Ojo, que potser també ho és, ara. Però on queda l'anàlisi de les jotes que, per exemple, ens ha proposat el Jordi Reig aquest matí? Doncs si queda algunes escoles o conservatoris que donen
com una capelleta que funciona a banda de tot, música tradicional. I ojo a l'etiqueta, música tradicional. Com si fos una cosa exclusiva i com si fossin la peça de museu canonitzada que volien contemplar els antics folcloristes. I no és culpa nostra del tot, tampoc. Soc conscient de totes les iniciatives i moltes, com s'ha deixat palès en aquesta taula, escolars que posen en primer pla la jota i altres gèneres que estan molt vius. Però parlem d'una situació més generalitzada també i reflexionem sobre això. És cert que els processos de migració, la globalització i la indústria discogràfica i el monopoli dels mitjans de comunicació que posen sempre l'ull en altres gèneres mainstream tampoc ajuden a trobar l'equilibri. Què passa als carrers? Els carrers continuen sent nostres, realment? Amb una població que majoritàriament viu a les ciutats, a dins dels pisos i dels mòbils i dels ordinadors, amb generacions senceres de pares ja alienats per efectes de les migracions urbanes, lluny ja de les tradicions que amb prou feines ja es conserven a les zones rurals i amb noves generacions que ja no entenen que, per exemple, es canti treballant? Si la pràctica no evoluciona amb el context i els subjectes, acabem per no entendre-la. Es dona una simple representació fictícia d'una realitat que ja no coneixem. Si no es dona aquest diàleg que comporta processos de ressignificació amb la nova realitat, estem perdent informació. Ara ve la paradoxa. Per contrapartida, hem de ser tan radicals i deslligar-nos del tot d'aquesta concepció d'antiguitats populars? Perquè pensem, i tampoc el situo en aquesta banda del panorama, de la perspectiva que estic donant, polaritzada, però pensem en el projecte de Julio, Tiene boca y sabe hablar. Sense treballs com aquest, què se'n faria dels tocs tradicionals de la guitarra, dels vestigis, parlant una mica en aquest context d'antiguitats populars, que estan una mica ja en desús, dels vestigis de maneres de fer que queden amagats a les zones rurals o de la mà d'últimes generacions, coses que sí, realment s'estan perdent i no estan tan vives ja. Aquí deixo la reflexió, no voldria tampoc ser tan catastrofista i podem dir, crec que la Jota està viva i és actual i ho hem demostrat en 3 edicions del Congrés de la Jota. Només penso que he de despertar aquesta consciència relacionada amb aquesta paradoxa de l'oralitat. Amb les noves formes de l'oralitat, els nous contextos digitals, implicar-nos-hi més. Com deia el Julio Valle ahir a la tarda, el patrimoni immaterial som també nosaltres, els subjectes. I tal com va estipular el Comitè de la UNESCO l'any 2001, em sembla que era, són les persones les que tenen potestat i el dret de parlar del seu patrimoni de la forma que més els convingui, perquè manifestacions com la Jota són aquestes mateixes persones en diàleg amb el col·lectiu. Atenem aquests diàlegs, atenem a antics diàlegs també, els processos de canvi, però sobretot no oblidem que si nosaltres no som la Jota no és, deixa d'existir. Siguem Jota, doncs, com ens vingui de gust. Fins la propera i moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Perfecte, un anàlisi. Ja he deixat moltes qüestions que podrem debatre a partir d'ara, avui, en el temps que ens queda, i demà. Esther ha obert alguns melons, una altra vegada. Continuem ara, i jo vaig a fer una cosa i vaig a ballar, diu a ballar. Jo ahir vaig ballar i tu no. Però sí, avui ballarem igual. Però tu i jo, perdona, tu i jo no. Tu i jo vam inventar un gènere a la primera edició del Congrés que es diu Jotasca, Sí. I més actual que això... I el cloquei que ens el va ensenyar em va dir a mi, tu ja no cal que balles més, que no en tens ni idea. Més o menys em va dir això, eres molt patós.